Avui, en aquest programa especial de Massa Podcast, comptem amb la presència de l'alcalde de Massalfassar, Robert Margalls. Alcalde, bon dia i gràcies per acompanyar-nos. Bon dia. Què significa per al poble acollir la trobada d'escoles en València? Bueno, pues és un acte que acollim amb molta il·lusió i amb molt d'orgull i amb molta estima. Jo penso que després de tants anys de trobades ja tocava portar les trobades al poble. I com està vivint Massalfassar aquest dia? Pues amb molta il·lusió. La gent major està al·lucinant de veure tanta gent jove i tanta xicalla pels carrers del poble i realment és un orgull tindre a tanta gent així. Quins altres actes de la trobada destacaries al poble? Bueno, pues destacaríem el passat concert d'auxili que vàrem celebrar el dissabte passat i després també el dia 26, que és l'acte principal de la trobada, amb el concert de Ramonets també, que tindrem després de tots els actes. Què recordes amb més estima de la teua etapa com a alumne? Pues el record dels companys, de l'estima dels companys, de la joventut, que érem prou més joves que ara, i tot el que duia tot això, tots els bons records que queden i els amics que deixes després, no?, d'esta etapa. I quin missatge enviaries a l'alumnat? Pues que seguiu estudiant i aprenent, que la vida és llarga per prendre decisions i jo penso que la decisió més important ara és la de seguir amb els estudis, que per treballar sempre hi ha temps. Moltes gràcies, Robert. Bona trobada. Igualment, bona trobada. Gràcies a vosaltres.